Passen 5 minuts de les 11. El comunista. Camarada Joel Díaz, bon dia i bona hora. Bon dia i bona hora, guapo. Tinc uns nervis avui. Per què? Oh, estic nerviós des de... És que he dormit malament ja avui. Però per coses de feina, eh? Sí, sí, per coses de feina. Sí, sí. És que estic molt nerviós amb el convidat d'avui del comunista. Ah, el convidat d'avui? Sí, perquè no sé què pot passar. Home, ara m'has fotut nerviós a mi. Tu saps que al suplement tenim un equip de producció extraordinari, que són la Sara Llobet i la Sònia de l'Ofeu. Són, vamos... Que piquen pedra allà. Pica, pica, pedra allà. I aquest convidat jo fa molt temps que el tinc al cap. Aleshores, vull fer aquesta persona. Vull fer aquesta persona. Escolta'm, què podem fer perquè aquesta persona digui que sí? I aquesta persona sempre ha dit que no. Sempre ha dit que no. Perquè sempre li havíem proposat una entrevista calmada i reposada amb el Roger. Això que fas tu, sí. Això que faig jo, que... Aquests massatges. Sí, exacte. Sí. Però això no ho vol fer. No I aleshores, vol fer. La Sònia, que és una persona intel·ligent... És molt intel·ligent, la Sònia. Un dia diu, calla, li diré al comunista. Vols entrar al comunista? I dic, home, no ho farà, això. Vols que ho faci, aquesta persona, d'entrar al comunista? No ho farà. No ho farà. I ha dit que sí. I pam, ha dit que sí. O sigui... Roger, t'estic salvant el puto programa, sí, perquè les bambes Múnich, el convidat totalment, aquest totalment, que no tenies. Totalment. I què? Doncs això. Però vols guanyar unes bambes Múnich? No! Vols guanyar unes bambes Múnich? No! Entreu ara mateix, arroba el suplement a Twitter, ens seguiu i responeu al tit. Qui creieu que pot ser aquest convidat misteriós que sempre havia dit que no, però que ha dit que sí al comunista? Qui pot ser? Si l'endevineu, la primera persona que ho faci, la més ràpida, s'emporta unes bambes Múnich del seu número. De seguida el convidat misteriós, però abans les coses importants. Consultes. Perdó. Joel, que has tornat a l'estudi. Estic molt constipat, molt encostipat, perdó. Va, la primera consulta es la fa un tal Marçal Sat des de Doha, on resideix temporalment per motius laborals. Ens comenta, diu, no sé si has tingut l'oportunitat, estimat Joel, d'estudiar amb deteniment la declaració de béns patrimonials que han fet els membres del govern català en virtut de la llei de transparència. La dada que més em flipa són els 7 milions d'euros de patrimoni del conseller d'Economia, Jaume Giró, sí, que multiplica per 10 el patrimoni de la segona classificada, la consellera Victòria Alsina, amb només. Uns 700.000 euros de patrimoni. Quatre xavos. El president Pere Aragonès és cinquè, amb un patrimoni valorat amb 424.000 euros, que inclou un pis, un Audi Q5 i un parell de comptes corrents del BBVA i del Banco Mediolanum. La meva pregunta és, et genera contradiccions que un conseller d'Economia amb un patrimoni de 7 milions que inclou un compte corrent amb 5 quilos a la caixa? O, pel contrari, en el teu cas podem estar tranquils perquè segur que no s'ha ficat... En el seu cas podem estar tranquils perquè segur que no s'ha ficat en política per enriquir-se. Oh, bueno, sempre pots enriquir més, eh? D'altra banda, t'agradaria tenir un Audi Q5 ara que toques virolla, Joel? Lol. Signat Marçal Sat des de Doha. Aviam, camarada Marçal, que el Jaume Giró tingui 7 milions d'euros no hauria de sorprendre ningú que entengui el currículum d'aquest senyor. Amb 30 anys movent-se dins del pinyol de l'IBEX 35 amb els salaris i les comissions que es mouen en aquestes esferes directives, la veritat és que 7 milions em semblen hasta pocs. Fins i tot diria que sospitosament pocs, tenint en compte com de fàcil els resulta als rics amagar els diners fent ús del Consell d'Experts en el tema, com per exemple el Carlos Tusquets Trias de Bes, que també va assessorar la família Pujol, entre moltes altres. I que de fet és president del Banco Mediolanum, per cert, mira, lligant una mica tot plegat. Però el tema és que tant li fot, camarada Marçal. Això del portal de transparència patrimonial, a part de ser només fiable en la mesura que et fiïs de la paraula dels que hi surten, perquè allò no ho comprova ni Déu, ja t'ho dic ara, a mi em sembla un peripè absurd que només serveix per cotillejar i després fer unes risses a Twitter com a molt. Aquest exercici de transparència dels governants, mentre ho són, és absurd, Marçal, perquè els polítics intel·ligents, quan fan diners gràcies a la seva activitat política, és després, una vegada abandonat el seu càrrec, que és quan es cobren els favors... Allò de la porta giratòria. Agafen portes giratòries i venen al sector privat els contactes i la informació que han obtingut treballant al cor de l'administració. Aquesta seria la transparència interessant, crec jo, la de 5, 10, 15 anys després de deixar el càrrec, molt més que saber quin cotxe té l'Aragonès, que per cert té el típic cotxe enorme que es compren els homes baixets, o si la Vilagrà ha heredat un pàrquing a Santpedor, o jo que sé. I és igual a mi els pàrquings que té la Vilagrà. I el tema del Q5, ara que toques virota, tu? Jo no tinc cotxe, però si mai he de tenir un cotxe,
No em compraré un cotxe que sigui com una mena d'accessori, de complement a la meva masculinitat fràgil. Va, més consultes. Armand Padan, des d'un municipi prop de Girona, que no ens ha volgut especificar. Vaja. Salutacions, Roger Escapa. Dissabte passat vaig sintonitzar el seu programa per error mentre buscava Catalunya Música. En el breu lapse de temps que vaig estar escoltant el seu magazín, un dels col·laboradors del programa, un tal Joel Ruiz, o Joan Ruiz, sí. Jo crec que vol dir Joel Díaz, bueno. Un tal Joan Ruiz pregonava propaganda comunista d'una manera un pèl matossera i amb certa superficialitat, això és així, bla, bla, bla. Això és així. No obstant, donat que en aquell moment em predisposava a la lectura del llibre Practicing the God, Desire and Boredom in Soviet Socialism... Sí, de la Keti Khrushchev. Doncs alguna cosa així vol dir practicar el bé, desig i avorriment al socialisme soviètic. Sí, m'animo a plantejar-li una qüestió. El senyor Ruiz. Díaz. L'autora del llibre planteja una provocativa i radical revisió del sistema soviètic posant l'accent en l'economia libidinal. Uh-huh. Això ho ha tret descaradament de la faixa del llibre. Sí. Saps aquella cosa que surt? Sí, la cosa que... Sosté l'autora que el comunisme només es podrà instaurar si s'aboleix l'economia libidinal. És a dir, l'economia basada en el desig, que s'alimenta de la insatisfacció permanent dels consumidors que sempre volen allò que no tenen, el desig com a motor del capitalisme. Sí. No creu, senyor Ruiz, que si enfoquéssim els esforços a eliminar la idea del desig, no. Si ensenyéssim els nostres nens a no desitjar, a no somiar, podria ser factible en dues o tres generacions implantar un sistema comunista? No ho he entès. Hem d'eliminar del diccionari paraules com desig, somni o ambició? No. Aquest dissabte esperaré moderació, excitació, la resposta, bla, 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 bla. Endavant. Bla, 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 bla. No diu res interessant, després? Esperarem moderació... No, tira. Aviam, camarada, com ho es deia, aquest senyor? Armand. Armand Padan. Armand Padan, darrere de la ràbia que m'has fet, m'ha sorprès trobar-hi el plantejament d'un tema interessant. Un tema interessant que tu no has entès, per cert, llegint-te, òbviament, només en diagonal, la faixa i la contraportada d'aquest llibre. Cap al que he vist fa una reflexió xula, no? Aviam, la dificultat de la implantació del comunisme des d'un punt de vista psicològic, que implica l'alliberament del narcisisme libidinal, que dius tu, en favor del bé comú. Uh-huh. No em sabré explicar, però ho intentaré. Què va passar a la URSS? Que el comunisme va triomfar políticament i econòmicament molt més de pressa i de manera molt més estable, també gràcies a la imposició i una mica d'autoritarisme, que del que ho van fer les consciències dels russos. Una mica, diu. La URSS va ser incapaç, sobretot a partir dels anys 70, de mantenir al cap dels russos una idea de qualitat de vida aïllada de la idea de qualitat de vida que s'entenia a Occident en ple auge del consumisme capitalista global, ni tampoc no es va preparar per enfrontar des de les seves pròpies institucions el procés de globalització del capitalisme que va aconseguir alienar sectors significatius de la pròpia societat soviètica, en especial les elites intel·lectuals que jutjaven amb ulls capitalistes unes condicions de vida subjectes a altres prioritats morals. Se m'està entenent o no? És complicat avui, veig que t'ho has pres molt teòric tot, eh? Sí, sí, bueno, si algú entén bé i si no, doncs sí, al no, final doncs, que llegeixin tu. Amb tot això, crec que el que l'autora del llibre, que tu no t'has llegit, camarada Armand, no té res a veure amb eliminar el desig, sinó amb que en una societat comunista aquesta idea de desig ha d'estar per força deslligada de l'alienament capitalista basat en el consum i centrada, òbviament, en el bé comú. No es tracta d'eliminar el desig, sinó d'entendre'l d'una altra manera. I això costa si estàs envoltat de capitalisme global. Costa molt. Esperem que l'Armand hagi quedat satisfet amb aquesta resposta. Si no, ens pot tornar a escriure a suplement@catradio.cat com molts dels oients que ens esteu sentint. Ja està. Bé, si cada vegada em retalles més el consultori, que era la cosa que en principi i tal... Sí, però és que l'oient el que vol avui és saber... Sí, l'oient el que vol. Doncs a l'oient se li ha de donar el que demana, perquè això és un servei públic. A l'altra banda del telèfon, una persona que ha rebutjat reiteradament una entrevista amb un servidor, però que ha dit sí a una participació al comunista amb els jordis. Normal, perquè això és així. Comunista també. Aquesta persona ja ens està sentint, només pot respondre preguntes amb un sí o un no fins que se'n reveli la identitat. En català puc parlar? I tant, en català. A l'altra banda del telèfon ja ens senten, al Twitter, @elsuplement, podeu guanyar unes bambes Múnich si endevineu més ràpids que ningú qui és aquest personatge misteriós. Hola, ets el Xavier Salai Martín? No. Vale. Ets un home? Sí. Ets comunista? Has dit que sí perquè simpatitzes amb aquesta ideologia? No. Ets un liberal? No. Recordem que aquest personatge misteriós disposa d'un comodí. Ah, si sí. Diu volta'l, s'estalvia la resposta. Volta'l, només un. Vale.
Has acceptat participar en aquesta secció i no en el programa de l'Escapa? Perquè... No, perdona, aquesta secció és el meu programa, també. Bueno, aquest petit espai, diguéssim, de llibertat que hi ha dins del programa de l'Escapa, perquè et caic bé? No. Vale. Perfecte. Et caic bé? Tampoc. Volta-la. Ens coneixem personalment, ni que sigui un dia entrevistant-te? No. Vale. Ets una persona, diguéssim, coneguda d'aquestes que va pel carrer i... Estaria bé que canviessis el repertori de preguntes. Però si són les bones, són les que m'ajuden a... O sigui, clar que és una persona coneguda, no t'estic... Ah. No? No et reconeixen pel carrer? No, sí. Sí? Sí, sí. Estàs a casa ara? Sí. Tens més de 50 anys? Sí. Més de 60? Sí. Més de 70? Sí. Més de 80? No. Molt bé. Estàs jubilat, entenc. No. Mm. Ets feliç? Ja no, sí. Pots dir, ja no pots dir volta'l. Sí. Sí, molt bé. Ets ric? Sí. Perfecte. Perfecte. Has estat alguna vegada polític professional? No. D'acord. Això que encara fas perquè no t'has jubilat està relacionat amb la cultura? Amb el sector cultural? No. Mm-hmm. Ets periodista? No. Ets un artista? Sí. Ets un artista? Un artista de... Puc fer una pregunta? Sí. Eres ros de més jove? Ros? Sí. Què vols dir ros? Ros, vull dir, de quin color tens el cabell, tu? Negre, no? Ets moreno? Sí, però... Doncs aquesta persona és rossa. Però ara ets calvo, no? Passat. No. És que ets un passat amb els calbs, Joel, t'ho dic de debò. O sigui, vale. Cadascú és lliure i... Vaig a intentar centrar-me en intentar saber a què es dedica aquest home, no? Mm. Vale. Aviam. M'has dit que no et dediques al sector cultural, tampoc al sector polític, tampoc ets periodista? Ets escriptor? No. Bueno, clar, llavors et dedicaries al sector cultural. Ets empresari? Sí. Ets empresari? Ets empresari... Ets empresari del sector... Els oients ja ho saben, eh? Immobiliari? No. El sectari... Ets... Aviam. Del sector de la comunicació? Podries donar feina en un moment determinat al Joel Díaz? No. No. No, no em podria donar feina. A veure, ets... Vale. Un moment. T'has dedicat a fer tele a la teva vida? Sí. T'has dedicat a fer tele a la teva vida... Vale, he de descartar una persona i si no... Ets amic del Woody Allen? No. D'acord. Vas començar en aquest món d'entretenir les persones acompanyat de dues altres persones, cantant cançons i fent humor? Sí. I ara, en canvi, ets més conegut per una moguda que has tingut a casa teva que flipes? Sí. Exacte. Ets el mainat? Sí. Home. Josep... No. Home, jo crec que m'has enganyat. És evident que tu ets cultura catalana. No és que em facis, és que ets. Josep Maria Mainat, bon dia i bona hora i moltes gràcies. Bon dia a vosaltres, com esteu? Bé, la pregunta jo crec que és obligada. Com estàs tu? Estic bastant bé, sí. Mira, avui faré un arròs aquí. Aquí on? A casa meva. A casa teva. I ens ho passarem molt bé. Clar. Intento fer moltes coses. Intento fer moltes coses. Dius que no estàs jubilat? Què fas, llavors? No. Jo segueixo treballant. El que no faig és un... A veure, jo l'únic que he canviat de quan treballava oficialment ara és que abans tenia que fer unes coses concretes amb uns terminis concrets, no? Clar. I ara faig les coses que em dona la gana amb els terminis que em marco jo mateix. No? Que... És un...
és molt millor, no? Que per algú ets el jefe, no? No parlo de fer coses. No vaig a jugar a les botxes allà o... la petanca, saps? No, no estic jubilat. Però la petanca és un esport molt... Està molt bé, és molt relaxant. I social, també, sí. Coneixes gent. No, no dic que no m'agradi jugar a la petanca, vull dir que no és l'únic que vaig. No hi vaig a jugar a la petanca, però... quan dic que no estic jubilat, ni retirat, vol dir que no estic en la guerra, no, diguéssim. Però estic treballant, estic fent coses, estic inventant, estic escrivint... Tinc moltes preguntes, moltes preguntes. La primera és per què li deies que no a l'escapa cada vegada que et demanava d'entrevistar-te? Això no cal, Joel, això no és cal? Irrellevant. Vale, doncs la segona és per què has dit que sí a participar d'aquesta secció. No, te la puc dir, ràpidament, perquè això no és tota la vida, no, els últims anys. Normalment he estat notícia per coses que no volia parlar-ne, i semblava una mica també estrany sortir i no parlar-ne, per tant vaig preferir estar en silenci. Doncs jo t'he de dir que m'interessa tirant a poc, tota aquesta cosa truculenta, no hi tinc massa interès. No t'interessa, tu, Joel. Et dic que seria estrany que sortís i no em parléssim, i com que no em vull parlar... Jo ho entenc perfectament, tant que no em vulguis parlar com que la gent sí que em vulgui parlar, clar, és una cosa que és un morbo, una cosa màxima, no? Mm. En un país tan petit. Llavors el que et volia preguntar també és per què has accedit a participar en aquesta secció, concretament. Perquè no és una entrevista, sinó un joc. Llavors, és un joc. També perquè tampoc, com que diria, la meva ajudant, el Judit, em diu, escolta, vaig dir que no moltes vegades, però ja no els dius, que sí, vinga, va. Gràcies, Judit. Ara, després li dedicarem un aplaudiment a la Judit. I a la Sònia, especialment. Una altra pregunta. Quan l'escapa, em sembla que ha preguntat si tu em donaries feina a mi, has dit que no. Mm-hmm. Per què? No tinc feina per tu, ara. No tinc feina per ningú. Ah, vale. Tot jo sol. Jo pensava dir que igual no responc al perfil del tipus de producte que, televisiu que tu tens al cap. No? Jo crec que sí que respons al perfil, però bé. No, home. Jo ja no faig televisió. Ah, ja no fas televisió? No m'agrada la televisió. Ara no li agrada la televisió. Mira, un cínic. Home, no fotem. Ara no t'agrada la televisió, ara que ja te l'has follat per tot arreu, ara ja no t'agrada. Bueno, no, el que no m'agrada és com està la televisió avui en dia. La televisió m'encanta, però la gent que porta la televisió avui en dia, el futur que deixen fer, de la manera com tracten la gent que fa televisió, les productores, els pressupostos que mereixen i la mediocritat que impera, oi? Ja. No puc anar potser allà. És que tu també et vas beneficiar... Persones que no respecto, dir-li, fer aquest programa que m'he inventat, i em diguin, no ho veig clar. M'ha passat aquesta edat, per tant, no vull fer televisió. No dic que no m'agradi la televisió, miro molt la televisió, però no vull fer-ne. Però vull tu has viscut... Dic que tu has viscut i has fet negoci amb la televisió justament quan les vaques eren grosses. Això, vulguis que no... I quan hi havia, encara que sigui mentida, hi havia més llibertat que ara, Ah, sí? Hi veig programes que he fet en el passat que ara no els podria fer. Per exemple, un programa que es deia La Paròdia Nacional. Sí. Això ho diu tothom, ara, perquè l'Àngel... M'encantava la Paròdia Nacional. Això ho diu tothom, perquè l'Àngel Casas també l'altre dia explicava que l'Àngel Casas això tampoc es podria fer el 2021, vull dir que sembla... Entre altres coses perquè hi havia striptease, no? Però... Vull dir, no és que... Sí, bueno, hi ha coses que a mi em sembla bé que ara... No tant que no es puguin fer o que potser deixin d'interessar la gent. És a dir, per exemple, tu estar, com l'Àngel Casas feia, entrevistant, parlant de qualsevol tema, i de cop apareix una tia a semidespullada i puja a la taula i fa un striptease... Això és difícilment justificable fora del masclisme pur i dur, no? Sí. Vull dir... Això és un altre exemple, però llavors no es considerava ofensiu. Clar, però ara sí, mira. Ara sí. Deixa'm dir que el Josep Maria, amb tot el que ha passat aquest últim any, tu has pres sempre molt amb humor, no? Especialment a Twitter. Perquè, fins i tot, jo he vist alguna piulada teva fent broma de que potser amb el protagonisme que estaves tenint, Netflix havia de comprar els drets de la teva vida per fer una ficció. Bueno, és que això... És que... Ojo, eh? Netflix va començar, Va fer una pregunta, no a mi, sinó en general, que deia, escriu una piulada la història de la teva vida perquè féssim una sèrie. I jo vaig contestar, a veure, per on començo? No vaig dir, jo. I l'altre va dir, hombre... I em va contestar això. Fem una sèrie, 13 episodis, un spin-off. Em va contestar. No penso fer una sèrie a Netflix, Espera't, una sèrie a Netflix no, però una cosa més nostrada. Ara que hi ha un programa aquí, a la Corpo, que està funcionant molt bé, de True Crime, això de crims d'en Carles Porta, home,
Jo ho veig claríssim, no, eh? No, que no faria ell, clar, home, però, bueno, Carles Porta sí que té una cosa i és que... Necessites ell, un assassinat. No, i que ell demana permís i si li dius que no, ho fa igualment, també. Això ho fa el Carles Porta, perquè es veu que la farmacèutica li va dir, escolta, t'importaria tal? I li va dir no, i va dir, val, doncs ho faré igualment. Un mètode xulo de funcionar. Potser et podrien dedicar un crims, no? Sí, però si encara no... Aquest crim va ser presumpte només, diguéssim. Ah, bueno, clar, encara ja, no està tot, ja. Mm-hmm. Bueno, i jo... I durant judici, en el judici se sabrà si... Sí, realment, això era així o no, en fi. És molt desagradable. Jo no en parlaria més. Parlaria més aviat de tele. No, sí, jo només volia... Entenc que això ara està pendent tot del judici que ha de començar aviat, no?, per esclarir ben bé què va passar, no? No, aviat no. La justícia potser és implacable, però és lenta, eh? Ja. Potser n'hi ha per un any, del judici, encara. Un any, hòstia. Mm. Hòstia. És bon, el judici que tarden 7 i 8 anys a realitzar-se. Ja. Escolta, llavors ara no fan res a la tele que t'agradi? Sí, moltes sèries m'agraden. Sèries? Què mires? Digue'm-ne una, va. Ara està mirant una que no és actual, però que està molt bé. Que es diu Dick Gentry i el detective holístico. Com? El detective què, perdona? Holístic. Ah. El detective holístico. Sí, holístico. El detective holístic... És una sèrie que està basada en uns llibres d'un senyor que ha sigut Douglas Adams, que és el que havia fet una altra novel·la fantàstica, que era la Lliga de l'Autostopista Galàctic. No sé, sí. És un humor brutal, eh? I jo no sabia que existia aquesta sèrie, i té anys ja, i no va passar des de per segon, però m'he divertit molt. Si la volguéssiu veure, ja està. Escolta... I després hi ha sèries, Bad Blood. Ara, abans has parlat de la Paròdia Nacional, que era un programa, a mi m'encantava, que era un programa en què hi havia bons cantants fent versions de cançons famoses amb lletres així de sàtira i de crítica, tal, però les cançons que fan al Polònia, a TV3, més o menys són el mateix, no? No. El llibertat que tenim nosaltres per estripar com els personatges públics, sí. I no solament el teníem, sinó que en aquell moment el president, que era l'Antoni Asensio, ja es va morir, tenia polèmiques amb el govern per llicències, no sé què tenia, però ens picava. Deia, vaig a fer-ho a anar, jo, no pateixis. era molt divertit, molt divertit. Ja. En quan va comprar telefònica, es va acabar. Ja saps tu com van les coses aquestes, eh? Però estan totes penjades les lletres, i hi ha algunes que realment dius, mare de Déu. Escolta, Josep Maria... Tu... Que hi havia, realment, eh? Sí. Ara, parlem d'una altra llibertat, la de Catalunya. Tu tens una dimensió pública que ara també és la del líder, líder quasi diria espiritual del procés, sobretot a Twitter. La gent et fa molt de cas. No, sí, que fotos. No és espiritual, res, home. Cada vegada que dic alguna cosa... Líder d'opinió. Hi ha gent que està d'acord i gent que està en contra. Perquè està molt polaritzat. Intenten saber si darrere teu hi ha Esquerra o si hi ha Junts, no? Diguéssim, això és la guerra actual. I qui hi ha? No m'agrada que l'efectista que ha fet el president, crec que no fa per un president tot. Els va recer, els teus... Un segon, Josep Maria, és que... És que et sentim molt malament. No sé si... Crec que portes els auriculars, pot ser? Et pots treure els auriculars i parlar normal pel telèfon? Perquè jo crec que millorarem un pèl el so, si fem això. A veure, això és ràdio en directe, eh? Moment de ràdio, allò que es diu. Estem creant un moment de ràdio fantàstic. A veure, ara ho provem una mica. A veure, un dos. Sí, anem-ho a intentar, a veure què passa. Sí. No, jo anava a parlar-te d'això, que és molt, és profundament independentista el Josep Maria Mainat, i a mi em va sorprendre la primera vegada que ho vaig veure, perquè jo et feia socialista, tu. Sí, ho havia sigut. Ah, veus? Com l'Ernest Maragall. Sí, una cosa així, no? Però els socialistes en el seu moment creien en l'autodeterminació, Quan jo era socialista, era quan el socialisme hi havia l'Oriol, el Maragall i companyia. Sí. Reventós. Sí. Instruments parlava d'autodeterminació de Catalunya. Sí, però independentistes no ho eren gaire, no? En aquell moment, sí. Eren autodeterminació, per vol dir que la gent faci un referèndum, voti i és fàcil que la gent decideixi, no? Clar, però tu, a part de sobiranista, ets independentista. Ara sí,
A partir de quan t'hi has tornat? Bueno, però perdona, jo sempre he sigut referendista, diguéssim, o sigui, sí. En general. No. El marge del que jo voti una cosa o una altra en el referèndum, no vull, no m'agrada la unilateralitat, diguéssim. Vull que la gent, amb un referèndum legal, ben fet, acceptat per tothom, i que votin el que estan en favor i el que estan en contra, decideix el futur de Catalunya. Això és l'objectiu sí, sí. Real. Sí, sí, això està clar. Sí, jo el que aleshores, l'1 d'octubre no va ser ben bé, això. No, la falla de l'octubre, no em paga, que no va ser culpa nostra, de totes formes, pels ciutadans, va ser culpa nosaltres, que no s'hi van presentar. I també que es va fer en contra del sistema i d'alguna forma, per tant, en contra d'Europa, perquè, esclar, perquè el món accepti un referèndum, va ser un referèndum, diguem-ne, legal, no?, per entendre's, no?, i organitzat com ho acord amb tots, com el d'Escòcia, no? I no va ser així, llàstimament, no perquè no volguessin, però no ens van deixar. Llavors van fer un cop de collons i van dir, doncs el farem igual, i van fer un moviment social insòlit, mai vist abans, O sigui, el que va passar a l'1 d'octubre és posar la pell de gallina de pensar-ho, no? Sí, sí. Però no va servir, diguéssim, perquè ens ha faltat que un cop... Dues coses van faltar. La primera, que els que ens van portar cap al referèndum no es tiressin enrere, val? Jo que vaig entendre que deien, declaro això, però un moment que ara ho paro perquè vull negociar. Sí, aquells 10 segons. No ho farem, oi? Sí. No ho farem. Ah. I evidentment no ho van fer. Clar. I després també, esclar, no ens va reconèixer ningú. Clar, però ara sí, home, ara sí, perquè tenim el Consell per la... Mainat, que tenim el Consell per la República, ara. Que això serveix perquè per aconseguir molts de suports internacionals. Està el Puigdemont donant voltes i recabant suport i escalf. Escolta'm, Joel, si vols dir alguna cosa, sense ironia. Vull dir que no, perquè aquí no escolta, no estic ni a favor ni en contra. No m'ho he estudiat a fons. Evidentment, no és una organització democràtic en el sentit real de la paraula, sinó que és un... És un xiringuito. Lògica, no? Deixa'm... Bueno, no, jo no ho he dit, eh? No, ho he dit jo. Deixa'm anar tancant, Joan Maria Mainat. Jo crec que sempre t'hem vist fent moltes coses per mantenir-te jove, no? Molt d'exercicis, un tio que estava en forma, el Joan Maria. Sí. Continues fent la dieta, l'exercici, una mica de tot això, no? Ho faig tot, sí. Falta una cosa que em diu que l'he de fer, i no acabo de veure clar, que és meditació. Potser m'hi posarem. Això es veu que costa molt. Però cada vegada que algú m'explica com és, em diu no, perquè l'energia còsmica que passarà per sobre de tot i d'aquestes rondes, no m'emprimes. Però últimament hi ha un llibre que ja no parla de l'energia còsmica, sinó que parla de relaxació, de respiració. De la respiració... Sí, puc entendre més que no, que les energies entraran en el meu cos a través de no sé què, val? I potser faré meditació, que és el que falta. Doncs però endavant. No és que necessiti, tampoc, eh? Escolta. Jo vaig fer tot l'exercici que puc, però ja fent la dieta... Estan bé? Molt bé. Anant a tots els metges que n'estàs cuidant. Per mantenir-me... Jo, perquè penso que... La gent, diguéssim, viu de 100 anys avui en dia, no és cap misteri. Ja. No, el tema és com hi arribes, eh? Com hi arribes. Exacte, és el que anava a dir. Important, no és viure anys. Cuidant és viure, quan diuen esperança de vida, jo sempre dic, no, esperança de salut. Sí, clar. Quants anys passaré tenint salut? Perquè jo estic allà amb una pedida de roba. Anem tancant. Que sabem ni qui soc. No. No, això, és que m'ha quedat una pregunta. No. Endavant, Joel, última pregunta. És una xorrada, segurament t'ho han preguntat mil vegades, però volia preguntar-te per com està la teva relació amb aquell membre de la trinca, que em sembla que es deia Miquel Àngel, el barbut. Sí. Que a mi sempre m'ha sabut molt de greu. Que no sé si ara ja sou més o menys amics, o teniu una relació així cordial... Sí. No, tenim una relació cordial. No som amics perquè ell viu a Canet i a Barcelona i ens veiem poquíssim. Però quan ens veiem tenim una relació cordial. Vale, que hi ha bon rotllo, no esteu enfadats. No estem barallats, eh? No esteu barallats. Mai. Vale. No, jo era això... No estem mai. No, saps què passa? Que quan això a vegades passa, La productora, quan fer la productora de televisió, que implicava una manera de treballar i de fer i de tal, i d'invertir diners i de moure'ns, doncs no, el Miquel Àngel va veure que no era el seu. No? I aleshores va haver-hi una oferta... Va haver una oferta d'una companyia holandesa, Endemol, no? De participar-hi, i ell va vendre les seves opcions i van separar, però amistosament. I vosaltres us heu fet rics, i ell no, i li deu fer una ràbia... No, ell es va fer ric i nosaltres vam quedar treballant. I
llavors, més endavant, no fas res. Ah, amigo. Escolta'm, Josep Maria Mainat, moltes gràcies avui per jugar amb el Comunista. Gràcies també al Joel Díaz. A tu. I quan et vingui de gust, Josep Maria, farem una cosa reposada, aquests massatges que diu el Joel, eh? Molt bé, perfecte, quan vulgueu. No. Però ara deixem un temps, no? No ho sé, això ho has de dir tu. Sí, perquè... Ah, mira, sentim de fons alguna criatura, perquè... Sí. Hola! És Joan Ramon, que diu, amb qui parles, papa? Joan Ramon, està parlant amb la Ràdio Nacional de Catalunya. Mm. La Ràdio Nacional de Catalunya estic parlant. Ah, això mateix. No sé si ja li dic que està més... No, escolta'm, es pot quedar aquí. Bueno, doncs pues vinga. Vinga, adiós. Gràcies, Josep Maria Mainat, una abraçada. Que vagi bé l'arròs. Sí, exacte, que vagi bé l'arròs. Adéu. Ara, quan us feu rics amb els de la sotana, Joel, també us passarà això. Sí, riquíssims ens farem. Vull dir que, home, és que esteu, heu pujat, no, el preu de la quota des que... No hem pujat el preu de la quota. No? No hem pujat el preu de la quota. El meu germà, que és Patreon, em va dir que havíeu pujat el preu de la quota. No hem pujat el preu de la quota. Uh-huh. De fet, si aquest programa no es fes de manera independent, uh-huh, amb l'audiència que té... En fi... Aquest programa que fem nosaltres, sí, això, la sotana, sí. L'audiència que té, sí, ja la voldrien altres programes. Més protegits institucionalment. Mm. Molt bé, gràcies, Joel Díaz. Escolta'm, mira això. Què passa? Així sona Beethoven i Mazzoni. Uau! Una passada. De seguida Jaume Betoni, Pla... Betoni, correcte. De seguida Betoni. De seguida el Jaume Pla, que és Mazzoni, per presentar-nos el seu últim treball, que és una marcianada espectacular. És a dir, jo m'ho vaig posar abans d'anar a dormir. A mi m'agrada molt Mazzoni, eh? A mi també. Doncs mira, ara el podràs saludar. Ara gràcies. El saludaré, diré gràcies, hola, Joel. Fem una pausa. Per cert, el guanyador de les Bambes Múnich no és Joel Díaz. Vaja, por Dios. El més ràpid de l'Oest ha estat la Sara Ferrer, que han endevinat de seguida molt el Josep Maria Mainat. Fem una pausa i ara tornem. El suplement, amb Roger Escapa.